¿Qué tal? ¿Cómo anem? Ja ha acabat el derbi mallorquí de la Superliga de Voleibol. Era el primer de l'històric que enfrontava en el Conecta Balear Manacor i l'Urbia Palma. Partit elèctric entre els dos equips. Ha guanyat en 4 sets per 1 a 3 el conjunt de Palma, però cada set s'ha hagut de lluitar fins en el final. El primer se l'enduen els manacorins 28 a 26. Pel mateix marcador, però s'enrevés, se l'enduen l'Urbia Palma en el segon i capgirava en el tercer amb un 27 a 29 per posar la puntilla amb el de 9 a 25. Ha tingut el Manacor opcions a tots els sets. Ha sortit molt fort el conjunt d'en Jaume Febrer, que ha estat capaç de començar amb un 5 a 0 d'alt en el primer set, no donar opcions fins en el final en els de 9 iguals de set en el Palma, i ha hagut de necessitar fins a 4 pilotes de set per endur-se'n el primer set. El segon també ha estat una autèntica bogeria. Dues pilotes de set ha hagut de salvar l'equip de Marcos Dreyer, que perdia de 9 a 13, i gràcies a un torn de servei d'en Jordi Ramon, el jove jugador Solleric s'ha convertit en revulsiu, l'estrella d'aquest partit, amb un global de 30 punts en el partit. La seva primera temporada a la Superliga i a la novena jornada ha quallat, i de la millor actuació podríem dir que tal vegada podrà ser tal vegada el millor jugador de la jornada. Això ja ho veurem quan acabin tots els partits. I així com ho dèiem, s'endura també la Igualada l'Urbia després de salvar dues pilotes de set, dues més n'ha hagut de salvar en el tercer, un tercer que sí que ha estat més igualat i que en moments de tensió en els punts importants, en decisions arbitrals una mica polèmiques per part dels dos equips que les han protestades, i no ha estat capaç d'endur-se set, un set que semblava que podria ser definitiu en la qüestió anímica, però no ha estat així, perquè en el quart una altra vegada més batalla entre els dos equips, 12 iguals s'ha arribat en el primer temps tècnic, i després sí que es veurà que a partir dels 15 iguals ha posat el peu a l'accelerador el conjunt de Marcos Dreyer per acabar endurent-se'n el partit. 3 punts molt importants pel Palma per cercar aquesta classificació per la Copa del Rei a falta de dues jornades perquè acabi la Superliga. No ha pogut puntuar el Conecta Balear Manacor, que veu quan se li escapa poder puntuar per primera vegada a casa. Ho va tenir a prop davant els grans, davant l'Almeria, davant el Teruel i avui també davant el Palma. Línia ascendent pel Manacor, però encara no és suficient, i el Palma que sobreviu gràcies a en el jove Jordi Ramon.